Hola, som l'Alba i la Lorena i avui us venim a presentar la plata. El seu nom, argent, prové del llatí argentum i té el mateix significat i el seu símbol és Ag. Aquí veiem la localització de la plata en la taula periòdica on el seu nombre atòmic és el 47, el seu grup és l'11 i està en el període 5. I ara us explicarem unes quantes curiositats de la plata. La plata es pot fer servir per fabricar joies. També, abans, en lloc de fer les monedes d'or, es feien monedes de plata. Abans es feien els miralls de plata, ja que sortia molt més econòmic. La plata també és capaç d'eliminar bactèries. I la plata no és tòxica, però les seves sals sí que en poden arribar a ser verinoses i a perjudicar el cos humà. La plata és un element que pertany al grup dels metalls i la seva configuració electrònica és igual a la del criptó més 5s2 4d9. El punt d'ebullició de la plata és de 2212 graus. El punt de fusió de la plata és de 962 graus. Quan parlem de que la plata és un material, parlem de que és un material dúctil i maleable. Els isòtops més abundants de la plata són Ag107 i Ag109. Ara parlarem dels usos de la plata. Un dels usos és que s'utilitza la plata per fabricar desodorants, com podem veure. Un altre dels usos de la plata és fabricar tractaments per les berrugues. Un dels altres usos de la plata és que abans, quan no hi havia nevera, s'utilitzaven aquests envasos de plata per tal de conservar la llet. I un altre dels usos de la plata és fabricar productes per deixar de fumar. La plata es coneix des de l'antiguitat, ja que es va mencionar al Gènesis. Els dipòsits d'escombraries en l'Àsia Menor i les illes del mar Egeo indiquen que l'home va aprendre a separar la plata del plom cap a l'any 3000 abans de Crist. I la plata era un metall molt apreciat pels egipcis. Sí. Quan la plata s'utilitza com a material, parlem de que és un material dúctil